Moltes gràcies per haver vingut i per omplir aquest teatre. Aquest matí hem estat aquí fent un assaig que ha anat molt bé. Estem una mica nerviosos i nervioses, també us ho hem de dir. Oi que sí, una miqueta? Una miqueta. No, perquè estem a l'escenari, ja sabem. Bé, res, moltes gràcies per haver vingut. Esperem que gaudiu molt d'aquest concert que hem estat preparant durant molt de temps, amb molta il·lusió, i tenim moltes ganes de fer. I res, que ho gaudiu i endavant el concert. Moltes gràcies a tots i totes. Mira que igual es pot soroll. Bastian és un nen solitari i a l'escola alguns companys de classe li fan la vida impossible. Però ell, que és un amant de les lectures i les novel·les, fuig de la seva realitat, viatjant a les històries fantàstiques dels llibres que tant l'apassionen. Un dia, s'escapa dels companys que el persegueixen pel carrer i decideix amagar-se a una botiga repleta de llibres. El propietari, en veure'l, li demana que marxi, però quan comprova que és un amant de la lectura, decideix explicar-li l'existència d'un llibre molt i molt interessant. La història interminable. Bastian no dubta ni un moment en agafar el llibre i endur-se'l, prometent que li tornarà. El que ell no sap és que amb aquest llibre iniciarà un viatge a un món de fantasia. Camina sol, pel carrer el persegueixen.
Bastian entra en el món meravellós de fantasia a través de la història que llegeix en el llibre. Està tan enganxat que fins i tot s'escapa de classe per amagar-se a les golfes de l'escola i poder seguir llegint d'amagat. És així com dona via lliure a la seva imaginació i comença a conèixer alguns dels habitants d'aquest món que cobra vida amb cada paraula que llegeix a les seves pàgines. Éssers tan estranys com ara el cargol gegant de carreres, un follet que vola amb el seu ratpenat mascota o el gegant menja pedres. A Fantasia tothom està molt espantat perquè s'acosta al no-res, que avança sense parar posant fi a tot el que es troba pel camí. Per això els seus habitants corren a la Torre de Marfil a visitar l'emperadriu infantil per demanar-li el seu ajut i d'aquesta manera poder salvar Fantasia. Però quan arriben es troben que l'emperadriu està malalta i pràcticament sense forces. El no-res té alguna cosa a veure amb la seva malaltia. És llavors quan ella desvela que el seu salvador i el de tot Fantasia serà una persona de cor valent amb el nom d'Atreyu. Quan Bastian llegeix el nom, s'imagina un nen, com ell, i, per la seva sorpresa i la de tots els habitants de Fantasia, descobreixen que l'Atreyu és, efectivament, un nen. Com podria un nen curar l'emperadriu i acabar amb el no-res?
Finalment, reconeixen l'Atreyu com la persona que haurà de salvar Fantasia i aconseguir la cura per l'emperadriu infantil. Per això li ofereixen l'Aurin, un medalló màgic amb la forma de dues serps que es mosseguen la cua. Sense perdre ni un segon, l'Atreyu munta lloms del seu estimat cavall l'Àrtax i, com que no sap què ha de fer per curar l'emperadriu o aturar el no-res, decideix anar a la muntanya de la Banya, a veure la Morla, una criatura molt antiga i sàvia que habita al pantà de la tristesa. Però l'Atreyu no és l'únic que inicia el seu viatge aquell dia. Dels racons més foscos de Fantasia, una criatura anomenada Gmork surt a perseguir l'Atreyu. El pantà de la tristesa és un lloc encantat on, si algú cau víctima de la tristesa que l'habita, desapareix a les seves aigües i no en pot sortir mai més. Mentre s'endinsen en el pantà, l'Àrtax es deprimeix tant que es comença a enfonsar en un dels bassals de fang líquid, fins que mor ofegat davant de l'Atreyu, que no pot fer res per ajudar-lo. Quan per fi l'Atreyu arriba a la muntanya de la Banya, coneix a la Morla, una tortuga gegant que és la mateixa muntanya. Però la Morla és tan vella i fa tants anys que està sola, parlant únicament amb ella mateixa, que ja li és igual morir absorbida pel no-res. Tot i això, l'Atreyu la convenç perquè li digui on trobar la informació que busca.
l'envia a l'oracle del sud, a milers de quilòmetres de distància. L'Atreyu no sap com viatjar milers de quilòmetres a peu abans que el no-res s'ho mengi tot. Sentint-se derrotat, comença a ofegar-se en el pantà. I en aquell mateix moment, Morg, el monstre que persegueix l'Atreyu des de les ombres, és a punt d'atrapar-lo. Bastian vol avisar l'Atreyu d'això, però què pot fer ell més enllà de continuar llegint? Però com si el seu desig de salvar l'Atreyu es fes realitat, en aquell moment apareix el Fuyur, un drac blanc de la sort, que rescata l'Atreyu abans que Gnorg l'atrapi. Quan l'Atreyu obre els ulls, després d'haver passat dies inconscient, es troba en un lloc estrany i amb les ferides curades. Al seu costat hi ha el Fuyur, que li explica que l'ha portat volant fins a les mateixes portes de l'Oracle del Sud. Científics
Abans de travessar les portes de l'Oracle del Sud, el Fuyur li presenta a l'Atreyu una parella de nans. El marit és un científic que fa anys que observa què passa quan algú intenta apropar-se a l'Oracle del Sud i li explica a l'Atreyu que haurà de travessar 3 portes i que la primera és una formada per 2 esfinxs que eliminen amb una sola mirada qualsevol que no tingui el cor ple de valentia. L'Atreyu surt corrents d'immediat, abans que el nan li pugui parlar de les altres portes. Quan l'Atreyu arriba a la porta està confiat, però quan s'acosta, les 2 esfinxs comencen a obrir els ulls i l'Atreyu comença a dubtar. Però a l'últim moment aconsegueix reunir el coratge per passar corrents deixant enrere la mirada fulminant de les esfinxs. Després de molt caminar per un paisatge glaçat, l'Atreyu arriba a la segona porta, un enorme mirall. Però el que el nan li volia explicar, i l'Atreyu no sap, és que aquesta és la porta de la veritat, i que qui es mira en aquest mirall s'hi veu reflectit amb tot detall, revelant la seva crua realitat, fins als secrets més ocults. Molt poca gent és capaç d'enfrontar-s'hi. Però quan l'Atreyu es mira al mirall, no es veu a si mateix. Qui veu en el reflexe és el Bastian, llegint el llibre, amagat a les golfes.
L'Atreyu no sap qui és el Bastian i, sense entendre del tot què significa allò, creua el vidre del mirall i continua endavant. El Bastian, assegut a les golfes, no entén res. Com és possible que el llibre sàpiga qui és? És una coincidència? No pot parar de llegir. Per fi l'Atreyu arriba a l'última de les portes de l'oracle, on troba de nou a dues esfinx, però aquestes no intenten eliminar-lo com les primeres. Aquí l'espera la resposta per salvar Fantasia. Les dues estàtues cobren vida i li expliquen a l'Atreyu que per curar la malaltia de l'emperadriu infantil, algú li ha de donar un nom nou. Però aquest algú no pot ser qualsevol. No, ha de ser un nen humà, de fora de Fantasia. Així l'emperadriu recuperarà les forces i el no-res s'aturarà. Però en aquell moment, el no-res s'està apropant i les esfinx comencen a destruir-se i a ser engolides. Abans de desaparèixer, li diuen a l'Atreyu que per trobar un nen humà ha de travessar les fronteres de Fantasia. L'Atreyu surt corrents d'allà, abans no l'atrapi el no-res. El Fúior arriba a temps per salvar-lo de nou i tots dos fugen volant.
L'Atreyu i el Fúllur volen pel mig del no-res, resistint a dures penes, buscant la frontera de fantasia. Però la força del no-res és tan gran que l'Atreyu cau de lloms del Fúllur i es perden l'un a l'altre. L'Atreyu es desperta enmig d'unes ruïnes on veu uns murals d'allò més estranys a les parets. Es veu ell mateix cavalcant, perdent l'Àrtax, parlant amb la Morla i arribant a l'oracle del sud. Com pot ser si tot allò acabava de passar? De cop, una veu crida la seva atenció. És Mork, que li va perdre la pista al pantà. Aquest li diu que no té cap possibilitat de salvar fantasia, ja que els nens humans no existeixen en aquest món i que no hi ha cap frontera de fantasia per arribar al món humà. Tot seguit, Mork se li llença al damunt per matar. Però l'Atreyu no es rendeix i clavant-li una pedra afilada del terra, aconsegueix destruir-lo. Per sort, poc després el Fúllur apareix volant al cel i tots dos emprenen un camí sense rumb pel mig del no-res. Fantasia ha quedat tota absorbida pel no-res. El Fúllur i l'Atreyu volen pel buit. No saben on anar si la frontera no existeix.
decideixen buscar la Torre de Marfil per comprovar si segueix en peu. És llavors quan Laurin, el collaret màgic que du l'Atreyu, s'il·lumina i els guia fins al palau, que ara s'alça flotant enmig del no-res. Quan l'Atreyu li pregunta a l'emperadriu què pot fer per trobar un nen humà, se n'adona que l'emperadriu ja sabia tot això i no entén per què l'ha enviat de viatge si ja sabia el que havia de fer. Ella li explica que el nen humà sempre ha estat al seu costat i que havia de fer tot el viatge per captar la seva atenció. L'Atreyu, lluny d'entendre el que vol dir tot allò i defallit pel viatge i les ferides, comença a perdre les forces. El palau comença a ser absorbit pel no-res. L'emperadriu es dirigeix directament al Bastian demanant-li si us plau que sigui ell qui li doni un nou nom. Només l'ha de cridar en veu alta. Però el Bastian no sembla respondre. El Bastian està arribant a les últimes pàgines del llibre i no es pot creure que sigui possible res del que està passant. Només pot seguir llegint, assegut enmig d'aquelles golfes, veient com el món del qual ja ha quedat enamorat és destruït. Sempre li han dit que ha de tocar de peus a terra i no somiar despert, però alguna cosa dins seu sap que ara depèn d'ell salvar fantasia. Així que reunint tot el coratge que té, igual que ha vist fer l'Atreyu durant tot aquest viatge, s'aixeca i crida a ple pulmó el nou nom de l'emperadriu. Filla de la lluna! En fer això,
Bastian es troba sol enmig del no-res. Però una veu l'acompanya. És la veu de l'emperadriu, que li diu que no pateixi, que encara que Fantasia hagi quedat destruïda, amb la seva imaginació, el Bastian pot reconstruir-la tota. Només ho ha de desitjar. El Bastian comença a demanar desitjos, i tot el que desitja es fa realitat, tornant a donar forma a aquell món màgic. En qüestió de minuts, el Bastian es troba volant a lloms del Fúllur per damunt d'aquells paisatges meravellosos i envoltat de totes les criatures màgiques que abans habitaven Fantasia. L'Emperadriu, l'Atreyu, l'Àrtax, l'Amor, els nans... Amb el poder de la seva imaginació pot reconstruir tot un univers i més. Així és com el Bastian és capaç de viure totes les seves fantasies en un món on tot és possible. I després d'un temps dins del món d'aquell llibre, el Bastian pot tornar tranquil i feliç
al món real.
No podem acabar aquest concert sense fer l'agraïment a tots i totes. En primer lloc, vull un fort aplaudiment pels mestres i les mestres de música, la Mar de l'Escola de Guàrdia, la Carmen de l'Escola Sant Jordi, el Dídac de l'Escola Sant Josep, la Montse de l'Escola de Immaculada, que pot pujar, el Javi de l'Escola de Vinyala, que també el volem aquí, la Natàlia de l'Escola Santa Maria de Cervelló, el Garret de l'Institut d'Escola Torrella Sant Isidre, l'Agnès de l'Escola Nova, l'Antoni de l'Escola Sant Antoni i jo mateixa, la Maria de l'Escola Joan Junquerella. No oblidem que part dels mestres de música els tenim avui com a músics ubicats aquí al nostre costat, els teclats, el Joan de l'Escola en Solell, el piano, la Tatiana de l'Institut d'Escola de l'Isidre, a la bateria, la Neus de l'Escola Castella, al baix, el Cesc i a la guitarra, l'Àngel. També als tècnics, un aplaudiment ben fort pels tècnics de so i llums a la sala i al teatre per donar-nos l'oportunitat de realitzar aquest concert. No ens oblidem de les direccions dels centres, també volem donar les gràcies a les direccions dels diversos centres per confiar en el nostre projecte i facilitar-nos la nostra tasca. I per últim, i sense vosaltres no estaríem aquí, a totes les famílies. No menys important, un fort aplaudiment a totes les famílies per fer possible que aquest somni sigui una realitat. Desitgem que tots i totes hagueu gaudit d'aquest concert tal com ho hem fet nosaltres des de dins i ara, per tal de fer una sortida organitzada, us demanem, sisplau, que els familiars espereu. Primer sortiran els nens i nenes amb els mestres acompanyants. Aquelles escoles que aneu en ferrocarril són les primeres en sortir. I una vegada surtin els nens, ens aixecarem els pares. Moltes gràcies i fins l'any vinent.